I'm gonna go.
I'm a scat man. I'm a scat man. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody's saying that the scat man stutters but does and never stutter when he sings. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. Yo, I'm the scat man. Where's the scat man? I'm the scat man. Why should we be pleasing any politician? Reasons would try to cheat the seasons if they could. The state of the condition insults my intuition, and it only makes me crazy and hard like wood. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, brother, so can you. I'm the scat man. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. I hear you all ask about the meaning of scat. Well, I'm the professor, and all I can tell you is why you're still sleeping, the saints are still weeping, because things you call dead haven't yet had the chance to be born. I'm the scat man. Where's the scat man? I'm a scat man. Repeat after me. It's a scooby dooby melody. I'm the scat man. Sing along with me. It's a scooby dooby melody. Yeah, I'm a scat man. I'm the scat man. Where's the scat man? I'm a scat man. Repeat after me. It's a scooby-dooby melody. I'm the scat man. Sing along with me. It's a scooby-dooby melody. Yeah, I'm a scat man.
fins que trobarem el lloc que ens pertoca en el cercle, el cercle vital. Teva, he perdut l'esmorzar! Deixa-ho anar. La Saravi i jo no t'hem vist a la presentació d'en Simba. Oh! Era avui? Me n'he oblidat completament. Em sap greu. Ets el germà del rei i hauries d'haver estat el primer. Jo... era el primer fins que va néixer aquesta bola de pèl! Aquesta bola de pèl és el meu fill i el teu futur rei! No ho oblidis! No ho faré! Practicaré la reverència! No em donis l'esquena, Scar! Oh, no, Bufasa! Serà millor que no me la donis tu a mi! M'estàs desafiant! No ho faria mai! Zoom, zoom, zoom. Mama, yeah. Zoom. Mama, yeah.
por. Fa por. Fa por, fa por. Ja fa. Fa por. Fa por, fa por. Ja fa. Fa por, vinga, va, m'ho has prometre. Està bé. Anem. Sí, visca! Vinga, anem. Mira, Simba, tota la terra que està il·luminada pel sol és el nostre regne. El temps que dura el regnat d'un rei ascendeix i descendeix com el sol. Algun dia el sol es pondrà en el meu regnat i naixerà sent tu el rei. I tot això serà meu? Sí, fill, tot. I què me'n dius d'aquell lloc fosc? Allò està més enllà del nostre regne. No has d'anar-hi mai, Simba. Però jo creia que un rei podia fer tot el que ell volgués. Ser rei no vol dir sortir-se sempre amb la seva. Mira, Simba, tot el que hi ha en un regne es manté unit en un delicat equilibri. Com a rei, has d'entendre'l i respectar totes les criatures, des de la més petita formiga fins al més gran dels antílops. Però nosaltres mengem antílops, oi? És clar que sí. Mira, t'ho explicaré. Quan morim, els nostres cossos alimenten l'herba. Els antílops es mengen l'herba. I nosaltres ens mengem els antílops. I així tots estem connectats en la cadena alimentària. Hip-hop, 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 hip-hop. Mira, papa, en Sasú. Sasú, espera. Bon dia, Sasú. Ai. Ai. Et presento amb l'informe matinal. Tinc l'honor i el privilegi, i és la meva obligació, en cert sentit d'orgull i d'emoció. Tal com l'ofici he après, dic una lliçó, escolti doncs què passa al seu regnat. Per posar-nos al dia de les notícies bestials que com sempre han estat originals. Sí, sí, Sasú, no t'enrotllis. La vostra majestat és qui rau a dalt de tot, conscient de tot el que està passant. Sasú, fes el favor. Sí, senyor, l'informe matinal. Els micos embogegen, les girafes tafanegen, els elefants recorden solament el que recorden.
regnat. Fins i tot jo mateix ja aniria de bon gran. Sí, els ocellets envaiten les més boniques aus. Sabràs color d'estiu, el pots veure tot arreu. Seguim, doncs, amb l'informe, que ja som prop del final. Això, gran professor... Perseguir aquestes bèsties des del matí fins a la nit. Anem! Hola, Tita Escar. A veure si ho endevines. Ho diu les endevinalles! Doncs que un dia em convertiré en el rei. El meu pare m'acaba d'ensenyar tot el regne que un dia serà meu. Ah, sí? Quina il·lusió! Perdona si no salto d'alegria, però ja saps com pateixo de l'esquena. Que estrany que ets, tiet. Així que el teu pare t'ha ensenyat tot el regne, oi? Sí, tot. Suposo que no t'haurà ensenyat el que hi ha a la frontera nord. No m'ho ha dit. Diu que no hi puc anar allà. Amb això té raó. Tan sols els valents són capaços d'anar-hi. Jo sóc valent. Què hi ha? No t'ho puc dir. Tu ets el meu nebot preferit. Esclar, sóc el teu únic nebot. I és per això que t'has de protegir. Un cementiri d'elefants no és un bon lloc per a un jove príncep. Ui, se m'ha escapat. Un cementiri d'elefants. Bé, tard o d'hora, suposo que ho hauries endevinat. Ets tan intel·ligent. Però promet que mai no aniràs a aquell lloc tan horrible. Ho prometo. Molt bé. I ara vés a jugar. I recorda que serà el nostre secret. M'han parlat d'un lloc molt especial. Ara no, és l'hora del meu bany. I del teu també, Simba. Ai, mare, vigila, que m'estàs espentinant. Va, ja estic ben net, podem marxar ara? Però on vols anar ara, Simba? Ai! Espero que sigui un lloc ben interessant. Esclar, és un lloc genial. I on és aquest lloc tan genial? Prop de l'estany. De l'estany? Què hi ha d'interessant a l'estany? Jo t'ho explicaré un cop arribem allà. Oh, mare, puc anar amb en Simba? Sí, va, pot vindre. Tu què hi dius, Sara? Sí, va. Doncs, per mi poden anar-hi. Sí, visca! Ara ja t'hi deixen el guai! Hola, guaita! Visca, nena! Però... us hi acompanyarà en Zazú. No, en Zazú no! Si se'n no ho mateix! No, no hi faran mal, perquè tampoc va!
festa, amics meus. Però em sembla que no teniu cap altre remei. És una tradició de generacions. Doncs quan jo sigui rei, aquesta tradició serà la primera que trauré. No, mentre jo sigui aquí. Doncs a partir d'ara quedes despatxat. Només el rei pot fer una cosa així. Però tu ets el futur rei. Sí, i a partir d'ara hauràs de fer tot el que jo et digui. T'equivoques, encara no. I si segueixes amb aquesta actitud, em sembla que seràs un rei bastant patètic. Doncs jo no penso el mateix. Simba!
descobrirem és com sortir d'aquí ara mateix. Vaja, una altra vegada. Som massa lluny de la frontera del regne. Que tens por, Zazú? No és que tingui por, Pelut. Ho faig per vosaltres, però és que en aquest moment estem corrent tots un gran perill. Perill? Ha! Jo formo part d'una casta de valents i tinc davant de perill. Ha! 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 Una bona teca per halar, us menjarem ben crus per
en Zazú. Com si es anés a fer un bany d'escuma a la banyera! I menys encara a les calderes! Algú de la vostra mida? Algú! Com tu? Mira! Silenci! No us torneu a acostar al meu fill mai més! Ah, és el teu fill? No ho sabíem, eh? No, no, no. Jo tampoc no ho sabia, de debò. I tu tampoc, que no ets? No. No, no! No, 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 no! No, no, no! M'has desobeït. Pare, ho sento. Tornem a casa. Crec que has estat molt valent, Simba. Sasu! Sí, Altesa. Emporta't la Nala. He de parlar amb el meu fill. Anem, Nala. Simba, bona sort. Que no passi res, nano. Ostres! Oh, quina força que té, m'ho passa. Sí, tu. Oh, jo no podré caminar durant un mes. Oi, sí. I tu no te'n ri, eh? Pots fotre un gec que no podràs caminar durant un any, eh? Ai, aquest nom. Quan dius el nom de Mufasa, ja... Ja no sé què... Mufasa! Estic envoltat de pura púrria! Ens has portat alguna cosa per menjar? Sí, encara que no us la mereixeu. I què volies que féssim? Això, què volies? Que matéssim en Mufasa? Exactament! Mai he cregut que les hienes fóssiu fonamentals. Sou ordinàries i teniu mala pell. Però potser sí que teniu un gran potencial. Si us deixeu portar el meu savi cervell. Falta un boll, però m'heu d'escoltar. Ben despertes! Us parlo d'un fet amb orgull. La vostra expressió és pura absència. No esteu al corrent de les lleis. Segur que amb la meva presència estareu quan us parli de rei. Prepareu-vos pels temps de són bones per mi. Arriba una era que tothom espera. I què fem, les hienes? Oblida les penes, hi haurà recompensa abans del que et penses, quan ja tingui el que se'n deu. I els culpables seran condemnats. Preparats! Preparats per què? Per la mort! Del rei. Que està malalt. No, estúpid! El matarem!
I en Simba, també. Idiotes! Sí que hi haurà un rei! Jo seré el rei! Confieu en mi! I mai més! No passareu gana! Veureu quin futur us espera. Encara que el premi és per bé. Però es pugui deixar clar que des d'ara no podreu tenir res sense bé. També has arriscat la vida de la nada. Jo només volia ser valent com tu. Jo sóc valent quan cal que ho sigui. Simba, ser valent no vol dir buscar-se sempre problemes. Però tu mai no tens por de res. Avui n'he tingut. De debò? Sí. Em pensava que et perdria. Ah, així que fins i tot els reis tenen por. Saps una cosa? Segur que totes aquelles hienes estaven més espantades. Oh, i tant, perquè ningú no es pot encarar amb el teu pare. Papa, som amics, oi? És clar que sí. I sempre estarem junts, no? Mira, t'explicaré una cosa que un dia em va dir a mi el teu pare. Engañaba, engañaba bala. Engañaba. Ella, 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 sempre vigila. Ella, ella.
Espera't aquí, que el teu pare et vol donar una sorpresa. Una sorpresa? Quina? Si t'ho digués, no seria una sorpresa. Tens raó. Tu queda't aquí, que jo aniré a buscar el teu pare. T'acompanyo. No! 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 Tu! Tu no et moguis d'aquí, d'acord? Tiet, m'agradarà la sorpresa. I tant que sí. És per morir-se! Passin aquestes coses. Però ara el rei és mort. I tot per culpa teva. Què em pensarà tothom? I la teva mare? Què has de fer? Marxa, Sim. Marxa i no tornis mai més. Corre! Corre, marxa d'aquí! Ateu-lo!
Ei, tu! Que s'escapa! Au, va! La mort d'en Mufasa és horrible, però perdre el petit Simba és un fet que m'ha enfonsat. Així, amb la pena que duc a dintre i el deure que em pertoca, assumeixo el tron que em converteix en rei. I en aquesta nova etapa del reialme, el lleó i la hiena... Miran les seves forces i conviuran plegats, convertint-se així en l'única espècie dintre del cicle de la vida. Scar, saps que això és impossible. No pots trencar el cicle de la vida. Sarabi, vigila com tractes el rei! En Mufasa et castigarà. Emporteu-vos aquests animals del meu davant! I tu, Sarabi, no et vull tornar mai més a sentir el nom de qui era el teu rei. Vosaltres,
Ahora todo això que esteu veient també és vostre. Aneu i mengeu tot el que vulgueu. Per fi, sóc el rei! Mufasa! Em sembla que ja sé què menjaré per sopar! M'encanta jugar a vintes amb els voltors. No falla mai. Timó, Timó, és millor que vegis això. Sembla que encara és viu. A veure, què tenim aquí? Oh? Renoi! És un lleó! Corre, Pumba! Que se salvi qui pugui! Timó, però si només és un lleó petitonet. Oi, és tan maco. Que ens el quedem? Però que t'has tornat boig! És un lleó! Els lleons mengen paios com nosaltres! Oi, però és tan petitó! Però es farà més gran! Oh, potser es posi de la nostra banda. Aquesta és la tonteria més gran que he sentit mai. Ei, i si estigués de part nostra? Potser no seria tan mala idea tenir un lleó a la nostra banda. Ens el quedem. Ja és clar. Qui és el servei del nostre equip? Efectivament, amics. Vinga. Uf! Marxem i busquem una mica d'ombra. M'estic fonent. Uf. Ei, estàs bé, noi? Crec que sí. Oh, jo em vaig salvar. Pumba! Bé, i en Pumba em va ajudar. Gràcies per l'ajuda. Ei, on vas? Enlloc. Oh. Està desinflat. Oi, el veig bastant rodonet. No, home, no vull dir deprimit. Noi, quin buit tens a l'estómac. Cap! Ell està dalt de tot de la cadena alimentària! La cadena alimentària! D'on vens? Tant se val. No hi puc tornar. Ets un proscrit! Geni! Nosaltres també! Què has fet, noi? Una cosa terrible, però prefereixo no parlar-ne. Ai, nosaltres no volem sentir-la. Et podem ajudar en alguna cosa? No, si és que no podeu canviar el passat. Mira, agafa't, mira cap aquí. Saps, noi? En moments com aquest, el meu amic Timó diu: s'han de deixar les coses endarrerides en el passat. No. Tonto! Descansa, se t'ha sobreescalfat el cervell. Mira, noi, jo sempre dic, sempre s'ha de deixar el passat enrere. Veuràs, de vegades passen coses i no pots evitar que passin, veritat? Veritat. Fals! Sempre que el món et doni l'esquena, el que has de fer és donar l'esquena al món. No és això que em va ensenyar. Potser necessitis noves lliçons. Repeteix amb mi. Hakuna Matata. Què? Ai, mira, agafa't cap aquí, mira, mira. Hakuna Matata. És a dir, no et preocupis. Hakuna Matata. Viu i sigues feliç. Hakuna Matata. No cal patir.
la dita? Quina és la dita? Cap, no te la dita! Els teus problemes marxaran amb el vent. És tan fàcil si ho aprens. Quan era un petit cadell. Quan era un petit cadell. Molt bonic. Gràcies. Va, veure com s'hi anava en mi, quan oblida la boca i estava en pell. Hi ha un cor tan sensible sota aquesta pell. Va ferir-me no tenir cap amic fidel. Quin gran dolor! Era una gran tristor! I em deprimia cada cop que... Que hi ha nens davant! Ho sento. Fac una patada!
Zazu? ¿Por qué ningú m'estima? Soc potser massa important? Soc rei de dalt a baix, però voy així, ningú no em vol. No soc gens popular. És tan sols per ser insultat. No ho saps prou. Au, va, digue'm. Digue'm que m'adores, si us plau. Digue'm que m'adores. Ei, mestre! Oh, què hi ha? Hem d'arreglar un assumpte pendent. No tenim ni menjar ni aigua. Senyor! Aigua! Senyor! Ai! Sí! És hora de dinar i no hi ha res per poder menjar. Vosaltres i les vostres queixes insignificants. No sabeu el que és tenir gana de debò. Dia rere dia l'estómac se menja per dins. Un dolor insuportable. Oh, em va passar un cop. Eren... No! És com una picor. Fonda. Persistent. Ai. Profonda. Sí, això. Cucs. Quan tens cucs, l'única cosa que has de fer és agafar-los. I tallar-los a trossets. Gràcies pel consell. Ingrats! Si no fos per mi, estaríeu morts i podrets al mig d'un cementeri! Sí, tu ets el nostre salvador. I et donem les gràcies. Senyor! Necessito una ració. Unes quantes cabres! Ah, se't veuen els ossos des d'aquí. Ara et té la regi. Quin fart de patir! És que potser m'esteu culpant! No! Sí. Ets tan adorat! Oh, ets tan adorat! Això ja m'agrada més. Fora d'aquí! Abans quedàvem més tips i ens hi posàvem costats, però ara estem bastant més tips! Ai, com trobo faltar Mufasa! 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 Com t'atreveixes? Et vaig dir que no diguessis mai més aquest nom! Ja m'ho he apuntat! No puc dir mai més, Mufasa! Mai més! Mai més! Fins i tot mort! La seva ombra em persegueix tota l'estona! És allà! I allà! I allà! I allà també! Calmeu-vos, senyor, o tornareu a tenir un d'aquells terribles atacs! Estic perfectament bé! Fins i tot sóc molt millor que ell! Sóc poderós, invencible, idolatrat, menyspreat! M'haig de calmar, m'haig de calmar! M'estic posant violent, m'haig de calmar, m'haig de calmar!
Oh, em dic a mi mateix que sóc perfecte! No ho sóc! Sí que ho sóc! No ho sóc! Sí que ho sóc! Sí que ho sóc! No ho sóc! Oh, intenti calmar-se, senyor! Intenti calmar-se! Ui! Molt bé! Molt bé! Molt bé! Molt bé! Ui! Saps-ho? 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 Sí, senyor! Ningú no m'ha estimat mai! Aquí hi ha el problema! Ni tan sols quan era un cadell! Què tenia el meu germà que no tingui jo? Vol la llista llarga o la curta? La que sigui! Bé, tenia grans projectes, no. Una família que l'estimava, no. Uns súbdits que el respectaven. No! L'amor d'una reina! Ja està! Necessito una reina! Una què? Una reina, home, una reina! Sense reina, què sóc jo? Un cul de sac! Sense reina, sense descendents, sense futur! Amb una reina i tendres cadells, la immortalitat serà meva! Sí! La immortalitat serà meva! Nala, la teva entrada no hauria pogut ser més perfecta. Oh, valga'm Déu, sí que has crescut. Scar, has de fer alguna cosa. Ens estan forçant a caçar més del compte. I els moments tan femenins l'has de fer meva ja. Noblesa cada gest. Com ho diem ara? Que no ho veus? La reina ha de ser. Encara hi ha la possibilitat de... S'acalen el seu esprit estar. Què fas? M'estàs escoltant? Tindrem un món de petits escars. Estàs parlant? Jo endavant. No em toquis. Per sempre, tu i jo. Nala, ja saps com detesto la violència. D'una manera o una altra, seràs meva. Mai, Scar. Mai. Pensa que em partaig. Tu i tots em partaig. Seguir vivint aquí.
Estic molt tip.
Jo també estic molt tip i he menjat com un porc. Bomba, és que ets un porc. Esclar! Esclar! Timó, sí? Que t'has preguntat mai què són aquells petits puntets de color blanc que hi ha allà dalt? Bomba, no m'ho pregunto. Ho sé. Són cuques de llum. Cuques de llum que es van quedar atrapades en aquell sostre blau i negre d'allà dalt. Sí. Doncs jo sempre havia cregut que eren grans boles de gas cremant a milions i milions de quilòmetres allà dalt. Bomba! En tu hi ha tant de gas que és impossible que en quedi en cap altre lloc. Simba, tu què creus? Doncs no ho sé. Home, però alguna cosa deus creure. Va, digue'ns-ho. Vinga, va, digue'ns-ho. Vinga. Va. Doncs, algú em va dir una vegada que els grans reis del passat són allà dalt, vetllant-nos constantment. De debò? És a dir, que un munt de mòmies mitja embalsamades però semireals penjades del sostre ens estan observant en tot moment? Ai, qui em va dir una tonteria com aquesta? Ai, quin bèstia se va inventar? Quina tonteria, oi? Ai, para, que m'estic venint de riure. He dit alguna cosa que no havia de dir? Necessités quan digués el teu nom a qualsevol lloc. Fa temps que espero sentir la teva veu per acabar aquest malson tan sols un món. Quan l'alba necessités quan digués el teu nom a qualsevol lloc. Fa temps
temps que espero sentir la teva veu acabar aquest mal son. Tan sols un mot. Nit ha d'acabar-se i el sol sortirà, i el sol sortirà. Els núvols s'han de fondre i el sol brillarà, i el sol brillarà. Sí, tu ets el rei. El rei? El rei! No, jo no sóc el rei de res. Com pots dir que no? Que no recordes el teu passat? Ja saps que l'Escar és el rei. L'Escar? A veure, em podeu explicar què està passant aquí? Ell es vol menjar amb Pumba. Pumba. Després et baralles amb ella. I a més, resulta que ets el rei! No! Sí, el rei! Tu tens el poder! Ens podeu deixar sols? Mm-hmm. Està bé! Ja marxem! Vinga, Pumba! Anem! Que aquí molestem! Quina barra! Qui? En la mort quatre ja som massa, tornem a ser tu i jo. Fins els acompanya la lluna i els estels. L'Anton és per robar. Stop me.
cor per l'arma, no sap com l'he enyorat, però tinc tantes coses per dir-li i tant per amagar. No vol parlar qui amaga, perquè no m'ho vol dir, que ha canviat perquè no vulgui ser el rei que veig en ell. Sents l'amor aquesta nit, la pau que ens porta al cel. Avui per fi tu creus dintre meu, l'amor que viu en mi. El nostre regne amb el de les hienes. No pot ser. Va, anem a dir a tothom que el rei ha tornat. Que contenta que estarà la teva mare quan et vegi. No, Nala! No puc tornar! No puc tornar. No puc canviar el passat. Fuig d'aquí, mono estúpid. Vale, vale, ja me'n vaig. I tu, qui ets? La pregunta és, qui ets tu? Jo conec el teu pare. Em sap greu, però va morir fa molt de temps. T'equivoques! És viu! I te'n puc ensenyar. Només cal que segueixis el vell Rafiki. Mira qui Simba! Thank you.
És el meu reflex. Mira més al fons. Ho veus? En Mufasa viu en tu. M'has oblidat? No. Has oblidat qui és. Per tant, m'has oblidat. Recorda qui és. Ets el meu fill. Per tant, ets el rei. De la nit va dient oh, Mamela oh, una veu com la por d'un infant respon oh, Sé el que haig de fer, però no puc tornar. Però què fas? Doncs se va! És en el passat. Sí, però encara fa mal. Sí, el passat pot fer mal. Des del meu punt de vista pots fer dues coses. O fugir, o aprendre'n. I tornar. Oh. Ho veus? Què faràs? Primer de tot, prendre del bastó. Me'n torno a casa! Tot el que veiem a
desperta! No tornis a fer això mai més! Oh, carnívors! Heu vist en Simba? Simba? Que no estava amb tu, eh? Sí, però ara no el trobo. On és? Sí. Oh. No el veieu aquí. El rei ha tornat. No m'ho puc creure. Tornat? Tornat on? Ei, què està passant? Qui és aquest mico? En Simba ha tornat per enfrontar-se amb l'Scar. Amb qui? Amb l'Scar. Ell és l'Scar? No, no, és el seu tiet. Ah, el mico és el seu tiet. No, en Simba ha tornat per desafiar el seu tiet i ocupar el seu lloc com a rei. En Simba torna a casa per desafiar l'Scar, que és el seu tiet, i ocupar el seu lloc com a rei. Uala! Sarabi! Sarabi! No has caçat res. No tenim menjar. No hi ha res per caçar. Si no marxem d'aquí, ens morirem de gana. Doncs moreu-vos. Jo sóc el rei. I qui pren les decisions. Aquest és el meu regne. I no me'n mouré! No ets ni la meitat de rei del que va ser Mufasa! Mufasa! No! Mufasa! No pot ser, ets mort! Mufasa! No, en Simba. Simba! Simba! Em sorprèn veure't per aquí. I viu! Sí. Per ocupar el lloc que em pertany. Oh. Vés-te'n, Scar. Només hi ha un petit problema. Veus les hienes? Elles creuen que jo sóc el rei. Doncs nosaltres creiem que és ell. Marxa! Marxa! O lluita! No m'agradaria ser el culpable de la mort d'un membre de la família. No et servirà de res, això, Scar. Ho he oblidat. Ah, sí? I elles? També ho han oblidat? Simba, de què està parlant? Ah! Veig que encara no ho saben. Au, vinga, Simba. Confessa qui va ser el veritable culpable de la mort d'en Mufasa. No, Simba. Digues que no és veritat. Sí, però va ser un accident.
Confessa-ho! És la veritat. Oh, la veritat és tan relativa. Digue-ho. Està bé. Jo vaig matar Mufasa. Digue-ho més fort, que et senti tothom. Jo vaig matar Mufasa! I també t'hauria matat a tu, si les hienes no fossin tan inútils i estúpides! Thank you.
Salom Havà. És que és difícil, és que és difícil, Bossa Simba, Bossa Simba, hem d'allor, hem d'allor, hem de cosi, Bossa Simba, jo. O Bossa Simba, jo, o Bossa Cosi, bo, o Bossa Simba, jo, Bossa Simba, jo. O Bossa Cotxando, o Bossa Cotxando, o Bossa Cotxando, Bossa Simba, Bossa Simba, o Bossa Cotxando, o Bossa Cotxando, o Bossa Cotxando, o Bossa Cotxando, o Bossa Cotxando.
Que raro! Un dia que no teníem feina. Satisfet. Oh, jo seré rei.